Quan jo vaig començar a fer titelles i tota aquesta colla de gent que anàvem més o menys junts i a la vegada cadascú pel seu costat, sortir al carrer a fer un cercavila, que també era bastant normal en aquell moment, alguns grups ho feien, i jo vaig fer-ho amb un grup del qual no n'he tret ni el nom, i ara aprofito per dir-ho, que ens vam dir Caramot, la lloca ximple. De fet, érem o Caramot o la lloca ximple. Com que no ens posàvem d'acord que érem 4, vam votar 2 i 2, vam decidir que ens dèiem Caramot, la lloca ximple. Els altres 3 companys, bé, 2 companys i una companya, en Jordi, la Rosa Maria i el Manolo, eren de Lleida. I vivien a Lleida, i jo era de Barcelona i vivia aquí. Bé, en aquell moment jo vivia a Mirasol, terra de progrés i de molta Maria. I de tot això n'hi havia molt i s'usava. Deia que aquests altres 2 companys i companya eren de Lleida. Durant les vacances escolars de l'institut, de l'escola de Titelles, ells marxaven allà i allà tenien més o menys feina. I jo, amb el meu Dian de color taronja, un cotxe encantador para gente encantadora, doncs m'anava cap allà. Em vaig fer de quilòmetres, no us ho podeu ni imaginar. I vaig començar a conèixer moltes coses. Vaig fer cercaviles, em van punxar el cul amb una agulla més d'una vegada, em van trepitjar la cua del drac que jo portava i em van dir moltes bestieses i moltes coses boniques també. I vaig conèixer una persona molt important a la meva vida, el Pep Pasqual, un gran amic i un millor músic. Una persona amb la que m'uneix una amistat d'acord i amb la qual he compartit i comparteixo moltes coses. I sobretot una persona amb la qual he treballat i treballo i treballaré moltes vegades. Alguns cops amb espectacles en directe i altres ell em fa la música. Últimament us confesso que faig servir la segona generació del Pep, el seu fill, en Max. Igual com col·labora amb l'Estenedor, amb l'últim espectacle, la Anna Albiol, que és la filla dels Titelles Bavi. Us en recordeu que fa una estona us en parlava? Aquells que jo veia quan era nano. Doncs resulta que la seva filla és tota una senyora i una titellaire i fa una mica més d'un any, quasi ben farà 2 aviat, amb l'últim espectacle de l'Estenedor, per ara, es diu Menuda, em feia falta una col·laboradora. Se li va ocórrer en Pep Pasqual, en un moment de desesperació meva, cosa que també és bastant freqüent, que l'Anna potser estaria contenta i disposada a treballar amb l'Estenedor. En Pep va donar en el clau. L'Anna va venir a treballar i ha estat una troballa. I en Max, el fill del Pep, una altra. És un honor i un privilegi treballar amb gent que t'entens. L'Estenedor tinc moltes altres col·laboracions, i les té. La Marga Carbonell, la Montse, que és la que porta a l'oficina i sense ella no funcionaria res, jo sóc fatal pels papers. El Roc, que és el meu fill i és il·luminador, i es dedica a fer-me les il·luminacions. En Bru, son germà, l'altre fill, que em fa els dissenys gràfics, per això és dissenyador. La Mònica Pes, que ens coneixem de fa 15 anys, des que va arribar a Espanya, venia d'Argentina, i s'hi va quedar, que ha col·laborat amb mi en moltes coses i seguirà fent-ho. L'Arantxa Zagra, que ha estat una gran amiga i molt bona titellaire, i que ara és a Saragossa, records, Arantxa, i que ha col·laborat amb l'Estenedor també amb una pila de coses. La Núria, i una pila de tècnics que seria difícil de recordar tots els que he tingut. Les feines no les fa una persona sola, les feines són equips. I els equips, encara que jo treballi molt com a solista, existeixen. Una persona sola és impossible que toqui totes les tecles. Segur que alguna desafina, perquè no hi ha ningú, i això els titellaires som especialistes, en voler ser omnipresents i omnipoderosos. Ens creiem, alguns potser poden fer-ho, però la majoria no, que sabem fer de tot i de tot ho sabem fer-ho bé. Això em sembla que és una mala forma de treballar. Per això crec que ja estaria molt bé que hi hagués una institució, diguis Institut del Teatre o el que sigui, que creés una escola de titellaires de bo, i on s'ensenyessin aquestes coses, el treball comú i l'ajuda mútua. Possiblement no tants especialistes i més amics i amigues. I això potser funcionaria d'una altra manera.